Perquè darrere de totes aquestes actuacions hi ha una ideologia. No és perquè no hi ha diners. No és perquè els de, el govern d'esquerra es va malgastar. No és perquè Madrid ens roba. És una decisió política, ideològica, clara, de retallar l'estat del benestar, de privatitzar els serveis i de tornar a un ultraliberalisme del campi qui pugui i qui se'n surti bé i el qui no, ja tindrem alguna cosa per donar-li. Que aquest és l'element més important i que nosaltres és el que hauríem... O sigui, no ens hauríem de quedar exclusivament si ens treuen això o si ens treuen allò o si a mi em perjudiquen, sinó que és una lluita social però importantíssima, perquè i per ara l'estem perdent. Com que és una crisi financera, que és una crisi provocada per la deute privada, no pas pública, no pas pública, no és deute públic, és deute privat creat bàsicament per la bombolla immobiliària i després dels bancs que els arrossega i després el diner públic que hem pogut utilitzar per pagar els forats dels bancs, repercuteix als pressupostos públics. Però no és culpa dels pressupostos públics. No és culpa d'una mala gestió pública. No és culpa de que tenim un estat del benestar collonut, que no és veritat. Que no és veritat. Que el tenim molt dèbil. Ara ens l'acaben de matxacar, però que el tenim molt dèbil. No és culpa de tot això. És que aquesta és... I no hi ha maneres de que puguem entendre a la gent de que aquesta és la realitat. Està bé que Convergència i Unió juga molt amb tots aquests temes, però en el fons és una decisió ideològica d'aquesta gent. I qui l'encapçala amb més força, evidentment, és el conseller de Salut, en Boi Ruiz, que és, evidentment, és un agent comercial de la sanitat privada. És una persona que s'hi havia dedicat sempre, era el cap, i que vol continuar, vol veure com aquí hi ha un espai de negoci que és important. I aquest espai de negoci que només la tenia la pública, volen tenir-ho la privada. Si no, mireu com a la tele ha augmentat la gran quantitat de propaganda que fan mútues privades, cosa que abans no existia. Bueno, ho podem fer-ho, no hi ha cap tipus de problema, però en tot cas està claríssim que hi ha una oportunitat de negoci i aquesta oportunitat de negoci ells hi volen formar part. El que passa que tenim és que és un govern públic que està aplanant el camí perquè aquests puguin fer el negoci. Aquesta és la realitat que tenim en aquest moment. I amb la salut, amb l'educació, amb els serveis socials i amb tot el que fa referència a aquest. Aquesta és la realitat. És una concepció ideològica ultraliberal claríssima d'aquesta gent. Anunciar la manipulació aquesta que deia el Joan de que havia fet el president de la Generalitat en seu parlamentària, on va dir, dirigint-se al grup d'Iniciativa, que era uns alarmistes, perquè deia, mireu, de l'1 al 15, a la Selva, tant que us preocupa, va haver-hi una consulta diària. Cada nit va haver-hi una consulta de mitja. Clar, el que no va dir, i així ho vam denunciar-ho, és que de l'1 al 12 va haver-hi 0, perquè estaven obertes les urgències nocturnes. Va ser a partir del 12, per tant, aquesta una diària, o sigui, aquestes 15 visites que donen promig d'una diària de l'1 al 15, no són de l'1 al 15, són del 12 al 15. Clar, són del 12 al 15. Per tant, estem a 3 diàries, que és... Quan hem rebut a través del grup parlamentari les dades de tot l'any són les 3 visites i mitja, 4, que diàriament n'hi han a tots i cada un dels ambulatoris que han tancat. Per tant, posem 3 visites diàries per 30 dies, per 12 mesos, mireu la gent que es deixa d'atendre pels 12.000 euros aquells per ambulatori que deia el Joan. Vull dir, és una bestiesa, no? És una bestiesa.